ha funcionat, senyors. A la primera. Amb qui et cases, amb qui folles i a qui mates. Ostres. Sí. Jordi Sendra, Viñuales i Lorena de la Fuente. És que m'ha vingut la imatge. Que... Maria Roig, Jordi Fortuny o Mari López. La Mari... Zumba, zumba. Però és que... Ai, mare de Déu. Mi, Femi, Jafe, Ratu, d'en Jordi Fortuny. Hi ha molta gent, sí, els gustos de la gent són raros. Sí, hi ha gent molt pervertida.